I acaba de finalitzar la primera mesa sectorial d'educació per pactar l'acord marc que regirà el professorat d'ara i fins l'any 2027. El sindicat destaca la bona predisposició del conseller Martí March, però asseguren que hi ha encara molt de marge de millora en qüestions com quan s'aplicarà la carrera professional o la disminució d'hores lectives a secundària i primària. Dijous continuarà la reunió, que segons el conseller no serà la darrera. S'espera que l'acord marc es tanqui el mes de març. Els sindicats per ara mantenen les mobilitzacions anunciades per dia 22 de febrer. I hi ha uns quants línies vermelles molt importants a tenir en compte. Entre elles tenim la carrera professional, tenim disminuir les ràtios de les escoles, d'acord, nosaltres entenem que el que marca la pròpia LEIP, que serà d'uns mínims que han d'anar més endavant, i també sobretot reduir les hores lectives de 23 hores de primària i de 8 hores de secundària. És difícil establir la prioritat, de fet això és el gran trencaclosques, no? La carrera professional i la reducció de càrrega lectiva i de ràtios són els grans temes. Nosaltres entenem que com a bon gest de bona voluntat per part de l'administració s'hauria d'avançar el pagament dins aquest any, perquè la proposta inicial és per setembre de 2024, ens pareix massa llunyà. I després un altre tema serien les quanties per les quals se paga aquesta carrera professional. Una bona sensació perquè creiem que l'acord és necessari, fa falta, i n'hi ha moltes coses que se poden millorar i n'hi ha punts que són reclamacions històriques del sindicat que creiem que hem de treure endavant, com la reducció de primària o la reducció secundària, la reducció de ràtios, augment d'infraestructures, la millora de qüestions que milloren la qualitat de l'educació en les nostres illes. Si anem en la línia i se compleixen tots aquests punts que hem presentat, el dijous pot ser que tinguem ja alguna cosa més complet per poder anar donant la nostra opinió. El més interessant d'aquesta reunió d'avui, una, s'ha celebrada, dos, jo crec que hi ha hagut una voluntat per part de tots els sindicats de possibilitat d'arribar a un acord i de crear aquest clima de confiança i, a més, s'han fet propostes en positiu. Jo crec que més de lo que realment se podria aconseguir en una reunió no era possible.